Viu Comerç, l'associació de comerç i de serveis de Vilanova i la Geltrú. Sigues viu, sigues de Viu Comerç. Què tal? Aquesta setmana seguim aquí a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú per conversar amb l'associació de comerciants Viu Comerç. I avui saludem a la botiga 12 Deos. Molt bé. 12 Deos. 12 Deos, que fa referència a les 12 denominacions d'origen que hi ha aquí a Catalunya. Molt bé, molt bé. Tindríem 11 denominacions d'origen pel que fa al vi, més la cava, que seria vi amb bombolla, que seria aquesta dotzena, no? Que és d'àmbit estatal, perquè realment la Deo Cava és de tot, diguéssim, és de tot Espanya, però, diguéssim, nosaltres realment en tenim 11 més una, que són les 12 Deos, no? I aquest és el que dona nom una mica a la botiga. La intenció és focalitzar en el vi català i generar aquesta petita botiga que la gent del Garraf, pues, o qui vulgui, sí, poden venir a fer una visita i, sense moure's de Catalunya, d'alguna manera fer una tria molt objectiva de vi català, de vins elaborats amb varietats autòctones. És el fet de fer una botiga 100% de vi català, sí, el que d'alguna manera garantitza és que tens un mostruari bastant extens, que pots tenir una garnatxa d'Empordà, una de Lella, una de Montsant, dos del Priorat. És a dir, d'alguna manera, perquè hi ha molta gent que et diu: i només tens vi català? I penso, és que no n'hi ha. Hi ha molt. No hi ha varietats, no hi ha vins, no hi ha diferències, i no hi ha, una pluralitat brutal, i tenim un munt de sabors que jo estic convençut de que encara falta que la majoria dels catalans, ja només els catalans, explorin tots aquests sabors que tenim en tanta varietat i tants copatges típics. I bueno, està la cosa sempre molt, molt calenta. Déu-n'hi-do, quina prèvia abans de començar l'entrevista. Ja. Abans de tot, també saludem a Cristina Rojas, de Talassa Teràpies, que és una botiga que feu massatges amb diferents teràpies, eh? Per, sí, per lo massatges que, i teràpies. Ara també ens ho explicaràs. Abans, però, seguim parlant d'aquests vins, perquè dèiem, una botiga especialitzada en les denominacions d'origen de vins de Catalunya. Però com sorgeix això, de crear aquesta botiga només de vins catalans? Mira, jo ja fa com, no sé, uns 12 anys que volia fer un canvi. La meva experiència com a enginyer tècnic al final m'havia portat a la vessant comercial, però estava molt cremat de tot això i volia fer alguna cosa que anés més... Que et motivés. Dins, sí, okay. Em motivés més, que anés més de dintre meu, no? I va sorgir el tema del vi, no? I al sorgir el tema del vi i aprofitar l'última etapa comercial que havia tingut jo, venent maquinària industrial, etcètera, etcètera, doncs clar, el més fàcil, d'alguna manera, bueno, pots saltar, però no sé, tampoc pots intentar saltar tan lluny, no? Vull dir, has de fer amb les eines que tu coneixes. I d'alguna manera dic, ostres, podríem muntar una distribuïdora de vins catalans, de vi català 100%. Llavors em vaig agafar el típic celler que jo coneixia bé i que m'agradava, clar, i me'n vaig anar a vendre'l, perquè també fem distribució, diguéssim, des de la botiga és botiga, però també fem distribució a restauració. Ens quedem aquí al Garraf, no? Me'n vaig anar a veure, a vendre a hostaleria, no? I clar, tothom em deia, dels mateixos vins, la gent em deia coses diferents, no? Diguéssim, sí, com a cinc locals diferents, a lo millor no teníem, ningú tenia la mateixa opinió al respecte del mateix vi. Un era bo, l'altre dolent, l'altre cara, l'altre barato, però sí, mai hi havia aquesta unanimitat, vale, no? I clar, jo ja em vaig tornar boig allà, no? Perquè dic, a veure, jo també esperava que d'alguna manera des de l'hostaleria hi és un criteri una mica més strong, no? Una cosa més forta. Però no hi era, i llavors dic, ostres, quan jo compro un palet d'aquest vi i el deixi al magatzem, jo vull que sigui bo, no que m'agradi a mi, sinó que sigui bo. I com ho puc aconseguir, això, no? Llavors, és aquí, ja fa una pila d'anys, però vull estudiar, vull saber com,
m'apunto, busco vi català, no? Un curs de vins catalans. Un curs d'estiu de vi català, m'hi apunto, eren 2 setmanes intenses on es donava història del vi català i després s'estava, i això ho feien el Jordi i la Sílvia de la Guia Vins de Catalunya, que llavors jo no sabia ni que existia. Total, que bueno, m'hi apunto, acabo aquelles 2 setmanes de formació, que van ser una passada, i em conviden a tastar. El Jordi i la Sílvia em conviden a tastar amb ells, i bueno, em vaig a tastar amb ells un dia, i bueno, al·lucino, no? Tenir accés a poder tastar a cegues, perquè estàs a cegues sense que tu veis l'ampolla ni res. Jo era super, super, super novell, no? Però clar, aquell dia em vaig il·luminar. Hi havia una quantitat de sabors, hi havia una quantitat de copatges que jo no havia provat mai com a aficionat al món del vi, ja, que em vaig quedar inclús estranyat. Estem vivint a Catalunya, estem al costat, ens rodeja el vi català i resulta que no sabem com és. Doncs ja sé. Doncs faré una empresa que serà una botiga de vins i caves catalans 100% i intentarem traslladar, diguéssim, a l'hostaleria i a tothom que pugui venir a la botiga, també farem tastos, i explicar una mica com són les varietats del Penedès, com són les varietats, i mirem també una mica que els vins siguin elaborats en varietats autòctones. No tot, no en plan que tot sigui així, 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 però sí que busquem que d'alguna manera les varietats que, amb les varietats amb què han sigut elaborats els vins amb els que treballem siguin una pansa blanca de l'Ella. Saps? Busquem que siguin temàtics, no només que agradi, perquè agradar ja és bo, no? Ja se suposa que té agradar, però també és important aquell punt de, hosti, has provat aquesta garnatxa del Montsant? Has provat aquest Penedès en argilós calcari, aquest xarel·lo del Penedès de Vinya Vella en argilós calcari? I llavors, clar, el fet d'especialitzar-te en algú et permet també, doncs, bueno, tenir més controlat els cellers que habiten en aquest espai que tu t'has especialitzat i com és morfològicament, el tipus de sòl, una mica tot plegat, no? I és bonic perquè, bueno, això no pares de créixer i no pares amb la Guia de Vins de Catalunya també d'estar cada any noves referències i estar una mica al dia per també poder oferir aquest vi català més que està més a la onda, o el més últim, o quines són les millors anyades, introduir-les d'alguna manera a la botiga. No? I una denominació d'origen pròpia d'aquí, de Catalunya... Ai, una denominació, volia dir una varietat de la nostra molt denominació d'origen del Garraf, què? Sí. Has parlat abans d'una, eh? Per exemple, aquí, el xarel·lo. Diríem el xarel·lo, no? Després aquí ens torna molt locus també la malvasia de Sitges. Sí. Però clar, els de Vilanova sempre tenim una espècie de... Però és de Sitges i llavors la tinc que comprar. O no la tinc que comprar, no? I què et sembla, bueno, la malvasia? És que jo no la vull. Aquesta malvasia... Bueno, jo no, perquè és de Sitges. No, si és només el nom de la varietat. Ja, però per si un cas. Està fet a Ribes, però no? Exacte, algunes estan fetes a Ribes. No, sí. Per exemple, la Sacerra, Vega de Ribes, té el Sacerra, és un vi emblemàtic. Ha sigut millor vi en tasses cegues de malvasia de Sitges a la Guia Vins de Catalunya, crec que fa un parell d'anys, també. Aquest està molt bé, molt bo, eh? Que jo l'he provat. Sí, molt bo, i el bo que té és que cada any de catastres és superdiferent. És sempre una caixa de sorpreses, aquest vi, no? Però veus, és malvasia de Sitges. Per què? Perquè el destí del vi elaborat amb aquell raïm a l'altra banda del Mediterrani, on te fos que el compressin, deien, sí, però porten d'aquell que és la malvasia, però aquella, la malvasia, però la de Sitges. Saps què vull dir? Llavors va quedar aquest nom d'alguna manera, però bueno, és un vi de malvasia, eh? Saps? Vull dir, sí que... hi ha diferents clons de malvasies, doncs... Pues... O sigui que aquí al Penedès, al Garraf, tenim el xarel·lo per podríem una banda i la malvasia. Xarel·lo, i podríem pensar en la malvasia de Sitges molt concretament aquí, no? Perquè estem molt a la costa i per això. Però realment, el Macabeu i el Penedès també són superimportants, i si et fixes, xarel·lo, macabeu, parellada, és aquesta trilogia amb la que hem fet, ens hem inventat això tan brutal que és el cava, no? Mm-hmm. És a dir, l'únic lloc en el món on produïm cava és aquí, a Catalunya. Bueno, i alguna petita quantitat també a Espanya, però podríem parlar que és potser exactament un 5%, i d'alguna manera l'inventillo és nostre, no? Aquest rotllo d'aquestes tres varietats i posar-li bombolles és molt nostre. I llavors què, cada setmana o cada mes tens vins diferents a la teva botiga? A veure, nosaltres, diguéssim, hi hauria un picking, perquè el client estigui actiu i si vens a buscar coses, pues vagis trobant coses, però nosaltres ja portem aproximadament uns 30 cellers en distribució,
pues 30, saps? Si, que sé, pues si fa ràpidament, pues 3 per 7, 21, uns 200 i pico vins ja estan en distribució d'alguna manera a la botiga de forma de presència sempre directa, no? I després també fem això. Si sabem que hi ha, hosti, aquest vi, aquest se surt, això la gent no s'ho pot perdre. Això, pues, a mesura d'aquesta inspecció, pues, vas afegint aquestes referències, és a dir, que sí, que tens un picking de producte nou o producte molt interessant, a vegades perquè és trencador, a vegades perquè és innovador, a vegades perquè és una cosa nova, disruptiva, o si no, perquè és un cupatge tradicional superben fet, no? Vull dir, sempre hi ha un per què, no? Però bueno, és això. I Sergi, on teniu la botiga? I la botiga és a plaça Casernes. A la plaça Casernes. Sí, des del 2017 que seria, està a la plaça Casernes. És anar a la plaça Casernes, posar el cotxe al pàrquing, perquè ara és molt difícil no escapar-te'n, i fer l'esforç i després pujar a la botiga, no? Mm. Tenim una hora de pàrquing coberta, és a dir, el que arriba també pot aparcar, i una hora de pàrquing la cobrim nosaltres, però bueno, la idea és animar, aviat ara estem ja mirant d'obrir una línia de tastos, perquè es demana molt a la botiga el tema de feu tastos i tal, no? I llavors treure un calendari de tastos on també apuntar-s'hi, però al final el que funciona millor sempre és això. Escolta, és que som un grup perfecte, de 5, de 6, de 8, fes el grup, vine i fem el tast, que tu vulguis. I a tu, Cristina, què? T'agrada el vi o no? Doncs ara estava escoltant amb molta atenció perquè no entenc res de vi. Llavors ja sé on he d'anar, si m'han d'assessorar. I a més sé que té una botiga superbonica perquè sempre passo pel davant i està molt ben decorada i molta varietat de vins. I sí, estava aquí prenent nota en plan, ja sé on he d'anar, si vull regalar un vi o no. Si vull regalar un vi o no. Si vull regalar un vi perquè no tinc ni idea, llavors, bueno, sí. M'ha convençut. Tu, Cristina, ets l'encarregada de Talassa Teràpies? Sí, juntament amb Estefan. D'acord. Quins serveis oferiu? Perquè parlaves de massatges, de teràpies, de diferents teràpies. Explica'ns a grans trets, no? Què és el que feu vosaltres? Jo t'explicaré una mica de salsa rosa perquè realment qui porta el centre és l'Estefan. L'Estefan i jo ens vam conèixer fa més de 10 anys en un punt de la nostra vida que ell necessitava una professora d'autoescola, jo era professora d'autoescola, i llavors ell feia massatges a domicili, però feia molt de temps que no conduïa. I jo, bueno, estava en una època de la meva vida una mica trontollant i bueno, jo volia ajudar les persones amb por a conduir. I llavors ell volia tenir un centre on poder oferir no sols fer aquests massatges que encara continua fent a domicili, sinó un punt de trobada aquí a Vilanova, que ens agrada molt i que ja feia molts anys que ell també vivia aquí. I jo, per ajudar les persones amb por a conduir, doncs només és el cotxe, sinó que hi ha darrere també una part més terapèutica de gestió emocional i desenvolupament de personal. Llavors, bueno, vam pensar en obrir l'espai de Talassa Teràpies. Això, el principal servei són els massatges, tot tipus de massatges. Estefan fa molts anys que treballa i té molt de cura de l'espai, de l'energia, de tot plegat. I a més, bueno, jo tenia un espai també per fer aquestes sessions més fora del cotxe, aquesta part més que no és la tècnica de conduir, sinó que és ja la part d'emocions, del que pensa una persona que té por a conduir, del que sent en el cos, en el físic, i d'acompanyar-la d'una altra manera. I a poc a poc s'han anat afegint altres professionals, terapeutes, que bueno, fan que Talassa Teràpies sigui un espai també col·laboratiu. I hi ha molta gent que tingui, perquè m'has dit ara això de por a conduir, hi ha molta gent que tingui por a conduir. Molta gent, o sigui, cada quatre conductors pateix algun tipus d'ansietat quan condueix. O sigui, a vegades pensem que la persona que té por a conduir no condueix, i això és un 4%, però hi ha molta gent que condueix amb por a les autopistes, amb por a conduir de nit, amb por que si vaig sol, que si vaig acompanyant, que si és de nit, que si plou, i llavors hi ha molta gent que ho passa malament. Els estudis en Espanya diuen això, un de cada quatre conductors. O sigui que jo sempre dic, segur que coneixes algú, el que passa tu? Sí, bueno, a mi no em passa, però a la meva dona, que us ho trobareu a la botiga, a més, parlarem de vins. Té el carnet de conduir, tot el que vulguis, però no té fòbia a conduir. Sí. No li agrada conduir. Això? O sigui, és que el típic és que la gent pensa que, bueno, per perdre la por a conduir has de conduir i ja està.
no? I sí que hi ha una part, òbviament, de que t'has d'exposar aquesta por i que has de conduir a poc, progressivament, i afrontar aquesta por, però hi ha una altra part, que és aquesta part de entro al cotxe i em paralitzo, i ho passo molt malament, i no sé si realment sabré el que he de fer en cada moment. I llavors, bueno, aquesta part és un acompanyament emocional, de prendre consciència de quins són els pensaments que estan limitant, que no estan ajudant, transformar aquests pensaments en pensaments més útils, els símptomes, és una part també de no voler fugir del símptoma, no vull estar nerviós, no vull sentir por, no vull que em tremoli les mans, les cames, al final és una manifestació del que estàs pensant, estàs percebent la conducció com una amenaça, com que és perillós o com que tu no estàs suficientment preparat per fer front a aquesta amenaça, i tot és el pensament, o sigui, és que és una part molt important de que realment, jo què passava, que feia pràctiques, feia classes de reciclatge a gent que ja tenia el carnet i doncs això, no? Fa 10 anys, 15 anys que no condueixo, feien les pràctiques i tècnicament superbé, o sigui, molt bé. En canvi, aquesta persona després no s'animava a conduir sol o sola, o sigui, sí, amb el professor al costat sí, però després no. I llavors aquesta part de fer el pas, per exemple, quan algú es treu el permís de conduir, jo sempre dic condueix, agafa-li el cotxe al pare, a la mare, a l'avi, a qui vulgui. Sí, però aquesta part de desapego amb el teu profe, de trobar-te situacions que potser a l'autoescola no sí que t'has trobat, però les has fet amb el professor, doncs és superimportant que algú quan es tregui el carnet de conduir, que faci el pas i de conduir a poc. Hi ha gent que té com més valentia i hi ha gent que li costa una mica més perquè potser tampoc li cal. Per exemple, ara no, conduir pel centre de Vilanova millor que no. Sí, no? Sí, clar, entra a l'aparcament i tot, no? Però bueno, però que el conduir és útil si has d'anar d'una punta a una altra punta, si has d'anar fora, o sigui, al final és que tu tinguis el carnet, que tu puguis conduir si ho decideixes i ja veure què és el més útil en cada cas. En tot cas també feu teràpies energètiques, sí. No? Teràpia de gestal i enneagrama. Què és això de gestal i enneagrama? Estefan fa Reiki, reconnexió, LNT i Tameana, que són un tipus de teràpies que al final equilibren el que són les emocions, la part física, la part mental i la part espiritual. Després ve Carolina, que és terapeuta gestal, i ella doncs ajuda sobretot a adolescents a gestionar també doncs aquest rebombori d'emocions. Després està Esmara, que ajuda a través de la bioneuroemoció, i fa també cartes astrals infantils i parla. I després està la Sara, que és la part més física del centre, que fa classes de ioga i de pilates, però té la màquina aquesta de reformar, que també ajuda molt doncs, si algú té una lesió. Ella té molta experiència, fa classes particulars i en grups reduïts, i llavors si hi ha algú que té una lesió o clar, una mica més delicada la part física, que no és el mateix anar a una classe amb moltes persones que no poden estar amb tu, que fer-lo amb la Sara, que t'està vigilant, no? T'està donant les indicacions de com fer-ho i que està amb tu en tot moment. I el bo, l'únic del centre és això, no? Que tots anem en la intenció d'ajudar aquesta part més emocional, aquesta part ja no tan intangible, no? Per exemple, Estefan amb els massatges sempre neteja energèticament totes les sales, bueno, tot el material és d'un sol ús, fa aromateràpia, i bueno, són com una família en el sentit de que ens portem superbé, que cadascú té com la seva parcel·la, però que al final la intenció és poder ajudar de la millor manera. Cadascú, no? En el seu àmbit, la seva especialitat. En el que domina millor, no? Sí. Que domina. Per cert, on es poden trobar la gent? Doncs sí. A l'avinguda Garraf 42. Estem allà, és un local així molt bonic també, que invita, sí, que convida, sí, sí. No, a voler entrar, i sí, allà estem. Sergi, t'ha cridat l'atenció o què, això? Sí, molt, perquè a vegades hi ha problemes que penses que, bueno,
deu ser cosa de la Mònica i ja està, i no, resulta... No, hi ha molt, sí, sí. Resulta sí. que el problema és bastant gran, no? Sí, molta gent, i li dius a la Mònica que, no, que a vegades tranquil·litza i calma el saber que això no em passa a mi només, perquè el típic és que això només em passa a mi, això que no sé què, que no sé què, no sé quan, i la gent em diu que això té fàcil solució, i no és tan fàcil, és una mica difícil de comprendre des de fora, però bueno, hi ha molta gent i té solució. No, normal. Val, doncs Sergi i Cristina, gràcies moltes avui gràcies. Per acompanyar-nos al Mig Mig. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, una de las novedades que os vamos a traer, que os vamos a presentar, son los nuevos barros Gol, que son unos barros de secretos del agua, por supuesto, y que están hechos para evitar aquellas tonalidades anaranjadas que a veces nos dejaban los barros originales. De esta manera lo que conseguimos es eliminar esas tonalidades tan naranjas o tan doradas y darles un aire más cenizo. Ya han llegado al salón los nuevos barros Gol. Son plantas trituradas con agua caliente. Gente que no le gustaba más el tono más cobrizo, ¿vale? Evita que no quede la cana tan subida, tan cobriza y tiene tonalidades más frías. Colores más cenizas y más castaños. Como todos los barros de secretos del agua, te aportan volumen, evita la rotura y para aquellos que tienen un porcentaje alto de cana, se dan como reflejitos, como si fuesen mechas. Era una petición que muchas clientas nos lo pedían y Secretos del Agua lo ha conseguido. Sí, a ver, ¿qué prefieres, mañana o tarde? Una de las novedades que tenemos en el salón que nos encanta, que llevábamos muchos años detrás de ellas, son las extensiones Hybrids. Son unas extensiones que son las mejores a nivel mundial, así que nos apetecía muchísimo trabajar con ellas, dado que son lo mejor que hay mundialmente en extensiones. ¿Te quieres venir? Vale. Te apunto a las 12. Hola, soy Montse de Lola Ramírez y hoy venimos a presentaros nuestro nuevo proyecto de extensiones High Dreams. Es un sistema que utiliza una técnica meticulosa con el cuero cabelludo y el cabello, y por eso es compatible con nuestra filosofía de trabajo. Nos ha dado la oportunidad estas extensiones a no solo hacer un cambio de imagen de corte y color, sino también poder hacer un cabello con un grosor y duplicarlo y tener unas largadas de ensueño. Claro que el día a día de nuestro trabajo pues también nos hace que tengamos estrés y que nuestro pelo se vaya debilitando con el tratamiento químicos que nos van dando el día a día. Es un cabello que utilizamos porque es un cabello natural, sin químicos, y a la hora de la colocación es una colocación saludable porque es muy suave, y entonces a la hora de la retirada también, entonces nuestro cabello no tiene daños ninguno. Hemos decidido trabajar con esta marca más que nada porque lleva una profesionalidad de durante 30 años de trabajo y es muy compatible con nuestra línea de secretos del agua y la forma que tenemos de trabajar en nuestro salón. Espérate, una de las... Pero una cosa, soy paro, ¿vale? Tía, es que no puedo, ¿eh? Muy bien. ¿Cómo se nota, tú ahí? Pues me lo noto muy cerca, ¿eh? ¿Qué? Es que parecéis Pili Mili ahí detrás mío. Ya, tía, es que si no me muevo... Es que me estoy poniendo nerviosa, bueno, no puedo. Estoy sudando, ¿eh? No te lo vas a creer, ¿eh? Quiere decir que estoy nerviosa. Ya. Es que como paro ya no arranco, ¿eh? Pues no lo voy a hacer otra vez, ¿eh? Haces copia y pega. Que estaba enchufada. Estaba, I nosaltres acabem el programa d'avui i ens retrobem demà amb un altre Mig Mig.